Hola, en aquest tutorial veurem com crear un qüestionari en format test, en format examen, dins de la plataforma Moodle, en aproximadament 3 minuts. Els qüestionaris en format test, en format examen, ofereixen una retroalimentació diferida i un feedback immediat després d'haver acabat el test sencer. Ara veurem els passos importants per crear aquesta tipologia de qüestionari. Primer de tot, hem d'obrir sessió dins de la plataforma Moodle de la nostra escola. Aquí estic situada als meus cursos i seleccionaré el curs on jo vull crear aquest qüestionari. Aquí ens trobem dins de la part central d'aquest curs i hem de seleccionar la unitat on volem posar aquest qüestionari. Seleccionaré aquesta primera unitat. I a continuació ja tenim la unitat oberta i hem d'anar a dalt, a la dreta, i clicar al mode d'edició i activar el mode d'edició. A continuació tenim la possibilitat d'afegir recursos o activitats. Afegim una activitat, que és la de qüestionari. I ara hem de crear els paràmetres generals d'aquest qüestionari. Primer de tot posarem el nom. Ja he posat el nom i he especificat també que és un test, que aquest qüestionari és un examen, no és un training. Tenim el nom posat i a continuació hem d'anar a la qualificació. Qualificació hem de posar que intents permesos 1 o també podem posar sense límits. Però aquí hauríem de posar que és la qualificació del primer intent. Primer intent significa que encara que els alumnes tinguin la possibilitat de fer moltes vegades aquest qüestionari, es guarda la nota del primer intent. A continuació veurem el comportament de la pregunta i deixem per defecte la retroalimentació diferida. Per tant, no cal posar res. Després a l'aparença sí que podem seleccionar, com sempre, la imatge petita de l'usuari i a continuació podem especificar les diferents retroaccions. Això sí que és important perquè si un alumne ho ha fet molt bé pot rebre una retroacció molt positiva i si un alumne ho ha suspès podem donar consells. A continuació, compleció de l'activitat. Hem de clicar a mostrar l'activitat com a completada si es compleixen les condicions següents. La condició és que l'estudiant ha de rebre una qualificació per completar aquesta activitat. I ja tenim el qüestionari en format test. Ara cal afegir les preguntes. Doncs l'esquelet d'aquest qüestionari en format test ja està fet, però cal anar afegint totes les preguntes. Adeu.